Hola, sóc la Marta i m'agradaria fer uns quants vídeos per una sèrie de qüestions que em preocupen sobre el 28 d'abril. I m'agradaria anar donant 5 motius sobre qüestions diferents. En el primer vídeo m'agradaria donar 5 motius pels quals un independentista no pot votar el PSOE en aquestes eleccions. M'estic trobant que gent que em diu que sempre ha sigut independentista s'està plantejant votar els socialistes i això em preocupa. El primer motiu és que després de l'1 d'octubre, després de que ens paguessin, es van manifestar en Vox, que precisament són qui ens estan acusant ara mateix al judici. El segon motiu és que ells van promoure i a més van aplicar el 155. Tercer motiu és que ens van dir que governarien i que realment promourien el diàleg, però han estat a la taula de negociació i a la mínima que PP, Ciutadans i Vox s'han manifestat a la plaça Colón, s'han aixecat de la taula. Quart motiu. Ens diuen que renunciem al nostre projecte polític. Ens estan dient que ni independència, ni referèndum, ni dret a l'autodeterminació. Quan precisament sabem que els socialistes en el seu moment sí que havien defensat el dret a l'autodeterminació. Doncs sembla que s'obliden dels seus objectius polítics precisament per apropar-se als seus companys de PP, Ciutadans i Vox. Cinquè motiu. Si els surten els números, pactaran amb Ciutadans. Què vol dir això? Doncs vol dir que podem tenir a Orelles Arrimadas de delegada del govern de Catalunya o de ministre d'Interior. I vol dir que la repressió no acabarà i que el dret a l'autodeterminació no es farà mai efectiu. Per tant, ara mateix tenim l'oportunitat com a independentistes de guanyar unes eleccions espanyoles per primera vegada. I no ho podem deixar perdre. No pot ser que votem aquells que legitimen l'empresonament dels presos polítics. No ho podem permetre.